Hola catalanets, en el vídeo d'avui us donaré 3 consells per tractar el so a la postproducció, quan estem editant el vídeo. Endavant! El primer consell, i el més important, té a veure amb el volum del so dels nostres vídeos. He agafat aquest vídeo d'exemple perquè provo diferents micròfons, aleshores això va fer que tingués diferents volums, perquè quan enregistren el so, els micròfons, doncs mira, aquí tinc la gravadora Zoom H2N, que gravava amb un volum i després vaig gravar doncs, amb altres micròfons, no? Com quan gravava amb el mòbil, que el tenia aquí a la mà, doncs el so era lleugerament diferent. Per tant, el tema del so és molt important, que el volum del vídeo sigui tota l'estona igual, perquè és molt incòmode estar escoltant un vídeo i que de cop, bum, una pujada de volum, o de sobte, ostres, està molt baix, puges el volum i de sobte, pam, torna a pujar el volum al límit normal i et fa un cop a l'orella com, ostres, no? Aquests canvis són molt poc professionals i és horrible. Aleshores, maneres de fer-ho. Jo aquí us estic ensenyant el Premiere perquè és el programa que jo utilitzo per editar. Amb tots els programes funciona més o menys igual. Per exemple, agafo aquesta pista i li baixo el volum, no? La poso a menys 8. O si està baixa la pujo. Vull dir, no té cap secret. El que passa que és una feina que si ho has de fer amb moltes pistes i ho has d'anar igualant tota l'estona es pot fer pesada. I pot ser difícil perquè a vegades tampoc no tens els millors auriculars i no estàs detectant bé aquests canvis de volum o el que sigui. Aleshores, us ensenyaré una pàgina web que és or. A mi m'ha anat de conya i realment funciona molt bé. Si teniu un podcast també, més endavant en tornaré a parlar del tema podcast, faré un vídeo d'aquí poc. Aleshores, la pàgina web és auphonic.com amb PH. Aleshores, si no teniu compte us el creeu, és gratuït, funciona molt bé, jo tinc bastants comptes, faré servir aquest i és molt fàcil. El primer que heu de fer és exportar el vostre so. Jo no vull que em porti la música que tinc posada aquí ni aquesta pista que no sé què hi ha, només vull aquesta, d'acord? Aleshores, vaig exportar. Sobretot, molt important, aquest és el format del vídeo, jo en aquest cas només vull el so, seleccionaré el format MP3, per exemple. També molt important, si no sou uns grans cineastes, el que heu de fer és exportar en mono, perquè si exporteu en estèreo, passen coses estranyes. No us ha passat mai que esteu escoltant... Per exemple, jo ara només tinc un auricular posat, perquè se'm fa incòmode tenir els dos. Em poso un vídeo i dic que aquest vídeo no té so. Doncs perquè l'han gravat en estèreo i resulta que tot m'arriba per l'altre auricular i amb Farquet no m'arriba res, és absurd. Mono farà que arribi el mateix so pels dos auriculars. En grans produccions de cinema doncs fan això, no? Que el so sembla que corri, que es mogui per la sala. Però tu ets un youtuber, o sigui, la gent t'escoltarà amb el mòbil, que no reprodueix en estèreo, i si ho fa amb els auriculars, doncs no tindrà cap sentit. I després la qualitat. Jo sempre poso 256 perquè m'agrada el número i ja està. Aleshores, ho exportarem en un lloc, sí, aquí està bé, àudio prova, d'acord, desa, exporta, s'exporta molt ràpid. En qualsevol programa es pot fer això de l'estèreo del mono, o sigui, heu d'anar, quan exporteu amb el vostre programa d'edició, a la part de l'àudio i podeu escollir doncs, amb quin tipus d'àudio voleu exportar-ho. Sisplau, no ho he posat com una categoria, però això del mono és molt important perquè es fa molt estrany. Que per un auricular se senti un so i per l'altre, és molt estrany. Me'n recordo que els nostres primers vídeos ho havien fet malament i com que gravàvem amb la gravadora Zoom H2N, que en l'anterior vídeo us vaig ensenyar que gravava molt el so ambient, aquella gravadora grava molt estèreo i és molt sorprenent perquè té 4 o 5 micros i realment si treies un auricular no senties l'entrevistat, si treies l'altre no senties l'entrevistador, era molt estrany en els vídeos que fèiem d'Easy Catalan. Aleshores s'ha d'exportar en mono, sempre exporteu en mono. En estèreo si feu una pel·lícula. Aleshores, veniu aquí a l'Auphonic, en el meu cas només he tret una pista, però en aquella pista hi havia el so dels diferents micròfons de totes les gravacions. Aleshores, li dono aquí a nova producció, trio el document, que és aquest, l'àudio de prova, el poso aquí, ja veieu que és aquest, i aquí et deixa posar metadades, capítols, tot això és més relacionat potser amb el podcast o amb coses de fitxers d'àudio, i en aquest cas ara no us en parlaré, més endavant faré un capítol dedicat al podcast. Aleshores, aquí et permet fer un seguit d'opcions. Llavors, les que farem seran aquestes 3, bàsicament les que venen per defecte. La reducció de soroll no funciona gaire bé, o a mi no m'ha acabat d'agradar, justament és el segon truc que us ensenyaré i ho farem d'una manera diferent, però aquests 3 filtres estan molt bé perquè faran que tot soni al mateix nivell. Ara us ensenyaré la diferència, així ho veureu claríssim. Li dono a Start Production, perdoneu el meu anglès, un altre cop, i això carrega.
Aleshores, un cop acabat, ja veieu els canvis que ha fet. O sigui, aquesta era la ona de l'arxiu original i aquesta és la ona de l'arxiu nou. Ja veieu que el volum és molt més alt. O sigui, el que fa bàsicament és pujar-te el volum de totes les pistes i unifica. T'ho posa tot a un volum similar. Perquè, si us hi fixeu, doncs aquí pel que sigui, l'àudio era molt més baixet. Perquè vaig gravar amb uns micros que era més baix l'àudio, o potser em vaig allunyar el micro de la boca, o el que sigui. Aleshores el que fa senzillament és que te'l normalitza i te'l posa tot al mateix volum, de forma que no hi hagi aquestes variacions. A més, en aquest vídeo era molt important perquè gravava amb 5 micros diferents, aleshores era fonamental. Te'l descarregues i veus que l'àudio no pesa res, és un moment, i un cop descarregat el posarem a la nostra pista d'aquí. D'acord? Aleshores, és qüestió de sincronitzar-lo. Sempre surt malament, perquè ja veureu que sempre surt una mica descentrat. No sé per què passa això, però quan ho fas amb l'Auphonic sempre et crea aquí un espaiet, unes dècimes d'àudio que es desincronitza. Aleshores és tan senzill com mutejar l'anterior o eliminar-lo si s'escau i tens l'àudio nou. D'acord? Ara ho tenim en una sola pista i ja està normalitzat. O sigui, fins i tot ho podeu veure que ha pujat els volums i tot. Es pot veure lleugerament. Aleshores, és una forma molt senzilla, sense haver d'estar canviant el volum de pista per pista, d'unificar tots els canvis de volum, d'unificar el volum, d'unificar la pista de so. I jo ho faig amb tots els vídeos que faig i aplico aquesta normalització, perquè realment va molt i molt i molt bé. A veure, provem la diferència, perquè veieu la diferència de so. Abans he vist que per aquí al darrere era molt diferent. No sé quin micro estic fent servir aquí. Sí? Però, mira, farem la prova aquí, que es veu, no? Estic fent servir aquest micròfon i aleshores veurem el canvi. Primer mutejo la pista que hem fet després, posem l'original. I que ho provo i us dic a veure què tal s'ha sentit. D'acord, doncs ja he escoltat la gravació. Us haureu adonat que al principi hi havia un so constant, un soroll, un xxxt. D'acord? Ja ho veieu? I ara ho provarem amb l'altre. De moment, així que ho provo i us dic a veure què tal s'ha sentit. D'acord, doncs ja he escoltat la gravació. Us haureu adonat que al principi hi havia un so constant, un soroll, Ja veieu que ha pujat el volum i si us hi fixeu, entre aquestes dues opcions, el que fa és que se sent molt més el so de fons també, que hi ha aquest soroll que precisament menciono en aquest tall. Fixeu-vos-hi, l'original. Així que ho provo i us dic a veure què tal s'ha sentit. Ja veieu que ha pujat lleugerament el volum i també ha pujat també els sons de fons, o sigui, el brut de fons també el puja. Aleshores, el segon truc, o el segon consell que us dono avui, és el tema d'aquests sons constants. Quan hi ha un soroll brut de fons, com eliminar-lo, com solucionar aquest petit problema. Amb el Premiere i amb qualsevol programa d'edició normalment tots tenen un petit filtre que us pot ajudar amb això. Sobretot, qualsevol efecte que vulgueu aplicar en el so ho heu de fer abans de fer això que us heu ensenyat de l'Auphonic. L'Auphonic és per fer l'exportació final, quan ja ha de quedar perfecte. Si feu l'exportació de l'Auphonic i us adoneu que us heu deixat alguna cosa perquè ha pujat un soroll que aleshores no sentíeu o qualsevol cosa, el que heu de fer és modificar l'original i tornar a exportar i tornar-lo a pujar a l'Auphonic perquè surti definitivament bé. Aleshores, el tema aquest, hi ha diferents opcions. Per exemple, una opció molt senzilla. Aquí al Premiere hi ha diferents efectes. Doncs n'hi ha un que té relació amb el so, en castellà es diu ruido, li dones eliminar ruido, el poses aquí i automàticament, perquè veieu la diferència, l'activaré i el desactivaré. És el pitjor de tots, de moment, així que ho provo. Ja veieu que se sent molt menys, però molt menys, és aquest efecte d'aquí, si el trec, i us dic a veure què tal s'ha sentit. No sé si noteu la diferència, però us el torno a posar sense l'efecte, perquè amb la corbata també em pensava que no sentiria gaire eco i és el pitjor de tots. Aquí, que és aquest tros que respiro, és el tros que es nota més, no? De moment, no sé si us hi fixeu, però el redueix molt, tot i que encara n'hi ha. De moment, així, doncs ja ho veieu. Aleshores, aquest efecte el podeu fer amb el Premiere, no acaba de funcionar bé, a mi no em convenç del tot, perquè si us heu fixat, encara se sent una mica de fons. Aleshores, jo el que faig servir és l'Audacity. L'Audacity és un programa gratuït, us el podeu descarregar. Si poseu Audacity al Google, veureu que hi ha diferents opcions per descarregar-vos-el. És igual la que seleccioneu, totes són gratuïtes, és un programari obert i funciona molt bé per editar el so.
ja en parlarem també en aquest episodi que faré en el futur relacionat amb el podcast. Segurament el publicaré d'aquí poc i serà un episodi en el qual explicaré tot el que faig per a l'edició del podcast d'Easy Catalan. Ja veieu, és molt senzill, cliqueu aquí, us el descarregueu, l'instal·leu i tot. Ara no vull que s'allargui el vídeo fent la instal·lació i tot això, però bàsicament quan l'obriu us sortirà una pantalla d'aquest estil. L'únic que heu de fer és arrossegar l'àudio que voleu posar, no sé si us en recordeu, era aquest àudio de prova. Aquest és l'àudio que hem exportat abans de fer el tractament amb l'eufònic, perquè si no, l'eufònic us pujarà tots aquests volums, tots aquests sorolls, i serà molt més difícil eliminar-los, és més fàcil quan són més discrets. Aleshores, per eliminar, per exemple, el tros aquest que hem vist abans, quin minut era? És el minut 12:02, d'acord? Doncs vens aquí. La gravació... Sí, és... De moment, sí. Així, aquí és on respiro. La corbata també pensava que no sentiria gaire eco. D'acord? Aleshores, què s'ha de fer? Ampliar per veure-ho millor. Es pot fer amb les lupes aquestes d'aquí. Aleshores, per exemple, escoltem aquest tros. Aquí se sent una respiració, no passa res. Aquí. Aquí és claríssim que se sent aquest soroll brut que vull eliminar. D'acord? Aleshores, per eliminar-lo, molt fàcil. Veniu aquí, busqueu l'efecte de reducció de soroll. Reducció de soroll és aquest, reducció de soroll. Aleshores, li doneu a obtenir el perfil. Si obteniu el perfil de soroll, això vol dir que detecta el tros que heu seleccionat. Heu de fer aquesta selecció prèvia. Jo sempre busco un tros en el qual no dic res per agafar el soroll net, perquè si agafes la respiració no té sentit. Aleshores, obtens el perfil de soroll, no? I ara, doncs el vols eliminar, posem per cas, en aquest tram. Doncs agafes, tornes a efecte, tornes a reducció de soroll i aleshores li dones a d'acord, que el que farà és reduir el soroll en aquest tram, d'acord? Aleshores, li dones a d'acord i ja ho ha aplicat. Aleshores, no sé si us en recordeu, el tram que he seleccionat crec que era aquest. Ara el tornem a sentir. De moment... Veieu que no se sent res? De moment... De moment... Ostres, és que sí que se sent alguna coseta. Doncs tornes a seleccionar-ho, tornes a fer efectes, tornes a fer reducció de soroll, tornes a obtenir el perfil, tornes a seleccionar... Jo ara estic seleccionant una mica... Així ja ho veieu. A la babalà. Aleshores, d'acord, i tornem-hi. De moment, així que ho provo i us... Ja veieu, o sigui, ara se sent perfectament net. L'únic que hauríeu de fer és exportar aquest d'això, o sigui, que si doneu a desar seria com des del projecte de la vostra edició, per que continueu editant més endavant, li doneu exportar en MP3, i ja està, ja ha quedat eliminat aquell so tan molest que a vegades fins i tot hi ha micros doncs, que t'ho fan en tot el vídeo, no? Si has gravat un vídeo, pot ser que durant tot el vídeo tinguis un so constant, un xxxt. Per exemple, no? Jo tinc els ventiladors de l'ordinador aquí sota i em passa sempre que fan un petit soroll al micro, aleshores li treus i ja està, solucionat. Un truc molt senzill. D'acord, i el tercer truc potser és el més intuïtiu, el més fàcil, el que tots ja coneixeu, però tinc la necessitat de dir-ho perquè és que a vegades m'explota el cap, no? És el tema aquest de que quan tenim un vídeo normalment hi posem música, que en el meu cas seria aquesta pista. I m'he trobat moltes vegades que la música, és un altre cop el tema del volum, que la música té un volum molt més alt que el que es diu, no s'entén el que es diu perquè la música està alta. Això és una cosa que sempre s'ha de mirar. Aleshores, bàsicament, no és explicar-vos, és donar-vos un consell. Feu que la música soni per sota de la vostra veu. Jo sempre la poso a menys 20 i quan arriba el moment doncs, que comença la intro o el que sigui, la pujo lleugerament, no? O sigui, en aquest cas... gravacions. Avui mirarem que tot soni bé. I aquí aquests punts són els que fan que pugi una mica el volum, però no el vaig pujar molt, el vaig pujar de menys 20 a menys 10. El tinc a menys 10 una estona i torno a baixar. Bé, el tema d'avui és el so. I aquí el que faig és que es va fonent la música, es va baixant el volum fins que desapareix. Que això es pot fer una transició, en el cas de Premiere, en el vostre programa habitual també hi seran, segurament, una transició d'àudio, doncs pots posar aquí en diuen ganancia constante en castellà. Ho poses així i queda solucionat. Però si no, doncs ho pots fer com jo, que ho faig manualment, i vaig marcant els punts on puja i baixa el volum. Doncs això, sisplau, el tema del volum. No pot ser que jo estigui parlant amb aquest to de veu i de sobte posi imatges de recurs i la música molt més alt que la meva veu, no? I que de cop diguis, he de baixar el volum. No pot ser. També es pot solucionar amb l'eufònic,
mireu-vos el vídeo que publicaré del podcast perquè us ensenyaré com pujar a l'Auphonic diferents pistes de so i que les tracti totes de forma individual i després te les exporti en un sol arxiu. Funciona molt bé l'Auphonic, us en parlaré més endavant. I en tot cas és això, sobretot poseu-vos els auriculars quan acabeu, escolteu el vídeo sencer, o com a mínim els trams on ja heu posat música, i que en el moment en què després ve la vostra veu, la música no estigui exageradament alta. Sé que és de sentit comú, però és que en molts vídeos hi ha aquest problema, no? Aleshores, s'havia de dir, em sap greu, necessitava dir-ho. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us sigui útil. Si teniu qualsevol dubte, me deixeu als comentaris. Idees per vídeos de més endavant, també, si us plau, i no oblideu de subscriure-us i de recomanar-me als vostres coneguts. Doncs apa, que vagi bé. Adéu, adéu.